I a Vila, Rafael Ruiz i Aitor Morràs han signat avui els acords per la ciutat d'Eivissa. El Batlle socialista continuarà al capdavant de Can Botino amb l'exdiputat de Morràs, d'Unides Podem, com a segon tinent de batlle. Projectes com el centre d'acollida per a persones en situació de risc, el del carrer de Vicent Serra, el Parador Nacional i la Casa de la Música tiraran endavant. L'habitatge, la mobilitat i els serveis socials seran els eixos fonamentals per intentar fer de Vila més habitable els pròxims 4 anys, segons han explicat les dues formacions. Un acord que refleja els programes i els objectius de les dues organitzacions, tant del Partit Socialista com d'Unides Podem, i que, com ja nosaltres vàrem dir en campanya, el que volíem fer era que Eivissa fos una ciutat molt més amable per viure. Les bases estan assentades, tenim un govern balear que no dubtem d'ell, que serà un fidel col·laborador, esperem que així sigui també en el govern central, i llavors tenim altres reptes com ja coneixeu, com és el Parador i com és la Casa de la Música, com són altres objectius en diferents àrees que esperem que arriben a bon port.